A Rubí tenim un problema greu amb l'habitatge. Els preus, tant de lloguer com de compra, superen la mitjana del Vallès Occidental. Això provoca, per exemple, que el nostre jovent hagi de buscar oportunitats en altres localitats properes. Com hem arribat fins aquí? Us ho expliquem d'una manera gràfica. A la nostra ciutat hi ha prop de 3.000 habitatges buits, propietat, en molts casos, d'entitats bancàries i grans tenidors. Hi ha també un número indeterminat de construccions a mig fer i solars edificables. Què podria fer l'Ajuntament? Comprar pisos de bancs i grans tenidors i adquirir solars per construir habitatges. D'aquesta manera, l'Ajuntament es converteix en el jugador més important de la partida, introduint al mercat pisos a preus accessibles que ajuden a regular els preus al mercat lliure. Això sí, per aconseguir-ho cal que l'Ajuntament inverteixi en habitatge. A Rubí, el govern del PSC i En Comú Podem va destinar a l'habitatge l'any 2019 1.562.937 euros. Podem analitzar les prioritats d'aquest equip de govern si comparem aquesta xifra destinada a habitatge amb altres despeses que s'han fet darrerament per valor de més de 10 milions d'euros. Si l'equip de govern hagués invertit aquests diners en polítiques d'habitatge, els propers anys podríem disposar de centenars de lloguers protegits a preus raonables i el nostre jovent podria quedar-se a viure a Rubí. Malauradament, el nostre Ajuntament ha optat per pintar de colors vius una realitat que ja no podem amagar i que empitjora cada dia que passa.